d'avui, dilluns fins al dijous, tindrem sol i núvol. A partir de divendres hi ha la possibilitat que s'escapi alguna gota. La temperatura mínima serà de 6 graus i la temperatura màxima serà de 17 graus. Poseu-vos la caputxa de la dessuadora del meteo. Sabeu que la Fira de Santa Llúcia és la fira nadalenca més antiga d'Europa. Es va començar al fel d'any 1786 i des del dia 24 ja la podem visitar a l'avinguda de la Catedral de Barcelona. Aquest any tindrà més de 200 parades, 160 de les quals estan dedicades al Nadal. La resta són parades de roba, art, joies i cuir. Vaja que si voleu passar una estona ben divertida i començar a encomanar-vos de la festa més màgica de l'any, ja sabeu on anar. Sabíeu que el poble habitat més fred del planeta es diu Oymyakon i està a Rússia? Aquest poble està a Sibèria i és el lloc habitat més fred de la Terra. Es troba al Pol Nord, al cercle polar àrtic. L'any 1933 va registrar la seva temperatura més baixa, que va ser de menys 67,8 graus. Us sona el nom de la Costa Brava? S'anomena Costa Brava a la zona costera de la província de Girona, Catalunya. Va ser anomenada Costa Brava gràcies al periodista Ferran Agulló i Vidal al 1908. En el programa, La Veu de Catalunya va definir per primera vegada aquesta zona costera del Mediterrani dient: «Oh, la nostra Costa Brava sense igual en el món!». Costa Brava fa referència al paisatge salvatge i abrupte de la zona i la costa. Avui al dia tots els catalans i catalanes sabem que quan diem Costa Brava ens referim a la part nord de la costa catalana. I vosaltres ja hi heu estat a la Costa Brava?